El desembre és un vell que fa arrugar la pell. Pel desembre, gelaes, nevaes i sopes escaldaes. Qui en desembre ha de festejar, vora el foc s'ha de ficar. Al desembre val més el pa dur que el tendre. Pel desembre i gener no cal ser matiner. Desembre, lluna blanca, cobertor i manta. Desembre de calor, de molts mals desportador. Al desembre, per sol que faça, no soltes la capa. Desembre comença amb pinyons i acaba amb torrons. Per Sant Tomàs, fred al nas. Pel desembre el fred i el vent fan tremolar el més valent. Desembre nevat, blat assegurat, omplirà el graner i farem bon paller. Només en recordem de Santa Bàrbara quan trona. Amor de gendre, sol de desembre. Desembre gelat i nevat mata els cucs i prepara bon any. Si desembre no vinguera, l'any nou no arribaria i el món s'acabaria. Desembre finat, any acabat.